Passarem ja a fer els reconeixements. El primer reconeixement el farem amb en Xavier Mitjà, i llavors per part de la PLEC farà la presentació en Pep Jordana, si pots venir. I també si pot venir les filles d'en Xavier i en Carles, i en Jaume Rossell, que és el president de la PLEC, doncs és que hi lliurarà la placa de reconeixement. Bon dia. Gràcies per acompanyar-me. Són els protagonistes. Jo vaig ser militant del PSAM fins a l'any 80, aquí a Arenys de Munt. El 1980, havia entrat a militar el 76, poques setmanes després de que el dictador morís, allí, s'ha de remarcar. A dintre del PSAM em vaig trobar gent de lluita brutal, i el número 1, sens dubte, va ser Xavier Mitjà. Xavier Mitjà era el fill, jo el coneixia com el fill del metge de tota la vida d'Arenys de Munt. Però em va descobrir un món diferent. Ell em va ensenyar a mi, amb 17 anys, em va ensenyar marxisme. Ara que estic arribant als 60, no he canviat mai aquell criteri que va entrar en mi de la seva mà quan jo era adolescent. Em va ensenyar quin era el meu país, de Salses a Guardamar, i de Mahó a Fraga, no Catalunya, algo una mica més ample. I el seu esperit de lluita aquí, arreu el coneixem, hem tingut moltes referències. Aquí, en aquella època, era una situació molt oculta, era una situació al final del temps de la dictadura ens havíem d'amagar, ens havíem de protegir, i és una situació que avui a mi em ve molt sovint a la memòria. El que està passant aquestes últimes setmanes, mesos, sobretot des de l'1 d'octubre, a mi em porta moltes vegades a aquells anys a finals dels 70. Aquesta acció brutal del Xavier en aquest poble, i que va tenir una incidència molt remarcable en aquell moment, era pràcticament els que més tiraven del carro en aquell moment, fa que sigui convenient, necessari o imprescindible fer-li aquest homenatge. Jo me'n recordo molt d'ell, no... Sí, me'n recordo molt de tot el que vaig aprendre amb tota aquella colla de gent i amb el cap. Per tant, agrair-vos que em feu companyia, i el Jaume Rossell us farà entrega d'una petita placa. No abans, deixeu-me dir una cosa. Visca la República Catalana i visca els Països Catalans. Hola, bona nit. Si som com a persones, com a país, com a col·lectiu, és perquè tenim memòria i tenim records. Sense records i sense memòria no seríem res. M'han comentat aquest matí, digues algunes paraules sobre en Xavier. Jo, a vegades, quan recordes, no saps el que recordes per tu mateix, o recordes perquè t'han explicat, perquè a vegades es confon. Sé que vivíem en aquesta casa, sé que en Xavier em va ensenyar a caminar en aquestes escales, que s'esperava baix, i m'explicava que em fotia trompicons aquí baix,
Recordo que quan només tenia 6-7 anys, quan venien els primers turistes, als anys 60-62, un dia em va pintar amb carbó i em va posar a l'entrada de les distribuïdes Lledó, quan venien els primers turistes, a demanar almoina, i vaig fer molts calés. Però l'encarregat de Can Lledó va avisar el meu pare i la cosa no va acabar massa bé. Però no es tracta dels records que pugui tindre com a persona o com a germà, no? Sinó els records, potser avui que estem aquí, com a, el que va entregar ella a la col·lectivitat. Va morir el 15 de juliol i el 17 hi van fer un homenatge, que va parlar en Jordi Vivent, va parlar amb l'Albert Mitjà, el meu germà, va parlar en Jordi Puig, que el coneixien, va parlar de la Teresa, i el que em va sobtar era que coincidien els missatges de les quatre persones que van parlar d'ell, que era un humanista. Una persona no del segle XXI, sinó del Renaixement italià, que des de la música, la història, la política, vivia tot molt intensament. Una persona abrandada i que li agradava les coses arribar a la profunditat. El que em va quedar impregnat era que l'any 73, quan el dictador encara abriu, amb una manifestació d'anglès el van detenir, la Guàrdia Civil el va torturar, el va deixar sort d'una d'ella, i recordo quan va tornar a casa, la imatge que tenia d'ell era de, com un heroi detingut, però Arenys de Munt no tenia aquesta imatge. Arenys de Munt aleshores era un poble gris, fosc, i que deia, la majoria del poble era, no et posis en política perquè acabaràs malament. L'imatge d'en Xavier que explicava el company, quan era militant del PSAT i va dedicar la seva vida, a la política perquè era un animal polític, perquè ho portava a la sang, i tota la seva vida, aquesta part, la va dedicar a l'alliberament del país perquè era una persona convençuda que l'única solució que tenim com a poble és el nostre alliberament nacional i de classe. I va saber lligar en el seu moment el marxisme, el tema social amb l'alliberament polític. Aleshores érem, com dirien els castellans, quatre i el cabo. No érem el 50% de la població. Quan feies un míting i parlaves i venia el PSAT o venia aquí un... o fèiem el cinefòrum aquí a Can Corrioles, que llavors s'aprofitava aquelles trobades per fer pedagogia política, érem els quatre replegats de sempre. Jo quan veig ara la situació del país, penso que hem avançat moltíssim, que qualsevol que fa 40 anys estava en aquella situació, penséssim com estem ara, seria d'un optimisme extrem. No sabem pas el prop que estem de tocar el cim. Sobretot els que durant molts anys han estat treballant pel país i han estat una minoria que no ha sabut lligar amb la majoria del país. Però en Xavier, deien, va morir el 15 de juliol i el 17 li feien un homenatge, i no sé si us he dit, però aquesta figura d'humanista, que no era solament la seva activitat política, sinó la seva cultura musical, la seva extraordinària i potentíssima coneixement de la llengua catalana. Jo recordo que algun cop m'he atrevit a escriure algun vers, algun poema, alguna frase, i quan anava amb ell perquè ja me la corregís, quedava estorat, quedava absolutament pres per la seva capacitat del lèxic, del sinònim, de la gramàtica, del coneixement de la nostra llengua del país. L'última lliçó que em va ensenyar en Xavier, quan ja estava malalt i estava fotut, un dia a l'hospital, que portava 7 dies tancat a la cambra i estava malament, va dir, tinc ganes de sortir. I el vam treure amb cadira de rodes. I quan va mirar el cel va dir, el cel blau. No sabeu pas el que és que tots vosaltres cada matí podeu aixecar el cap i mirar el cel blau. I no li donem cap tipus d'importància, perquè ens és fàcil.
ens és senzill. Però mirant-ho amb els seus ulls com ho van dir, vaig pensar que estúpid que sóc. Cada dia puc veure el seu blau i no me n'adono. Segurament avui aquest discurs no toca, com el discurs del patriota català que va treballar des de que el van torturar el 1972, que mai va canviar de línia, que va ser conseqüent, que va treballar mil coses, que va tornar a Insamunt, que es va implicar amb, amb totes les activitats del país, des del sindicalisme fins al MAPA per organitzar el referèndum d'Insamunt. Però recordeu d'un venim. Abans érem quatre i el cabo. I avui som la majoria. I això és gràcies a gent com en Xavier. Moltes gràcies.